1229. Les tropes de Jaume I d'Aragó desembarquen des de Catalunya a la terra de Mallorca amb la intenció de conquerir-la. A la fi, el seu exèrcit arriba a la ciutat de Medina, Mallorca, on encara resisteixen les tropes del líder enemic, Abu Yahya. Excuse me, a catedral? Les seves murades dificulten l'atac dels cristians, així que el rei Jaume I decideix acampar al voltant de la ciutat esperant el moment oportú. Passen les nits i els dies, però les murades semblen impenetrables fins que, un bon dia, el rei en Jaume té una gran idea. Decideix anar a 8 quilòmetres de la ciutat i tallar la principal font d'aigua, la font de la vila, deixant sense subministre els sarraïns. El setge dona finalment els seus fruits i, després de nombroses batalles, Abu Yahya és derrotat i el rei Jaume I aconsegueix fer-se en la ciutat. Els habitants de la ciutat de Palma commemoraran per primera vegada aquest esdeveniment històric amb una gran batalla anomenada Els Jocs de la Set, on representants de diferents districtes competiran per fer-se les claus de la font de la vila. Estau convocats! Districtes, aixecau-vos!